Hola, què tal? Molt bona tarda. El sindicat Comissions Obreres ha engegat una consulta per conèixer l'opinió dels ciutadans davant la nova reforma educativa que està a punt d'aprovar el Partit Popular. Us explicarem en uns moments en què consisteix aquesta iniciativa, però abans avancem altres notícies en forma de titulars. La UPC i cinc grans agrupacions empresarials del sector tèxtil han renovat un conveni de col·laboració. L'acord estableix una aportació anual de 14.000 euros per impulsar els estudis tècnics tèxtils. Dilluns comença a tot Catalunya la campanya de vacunació de la grip. Tant els centres d'atenció primària com la mútua i l'hospital estan ja preparats per començar a subministrar la vacuna. El natació disputarà per primera vegada la Supercopa d'Espanya femenina de waterpolo. El subcampionat aconseguit la temporada passada a la Copa de la Reina ha permès al conjunt de Xavi Pérez afrontar dissabte la competició. Comissions Obreres, a través de la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials, ha posat en marxa una consulta per saber què opinen els ciutadans de la famosa Llei Wert, una llei que s'aprova avui al Congrés dels Diputats i que, segons els promotors de la iniciativa i la majoria de forces polítiques, suposa un retrocés de 40 anys en l'educació. Rebutgeu les retallades en educació, rebutgeu les polítiques educatives del govern, creieu que la ciutadania catalana ha de participar i contribuir en el disseny del sistema educatiu català? Aquestes són les tres preguntes que Comissions Obreres, a través de la Plataforma Cívica de Terrassa pels Drets Socials, adreça a la població. La consulta s'ha fet aquest dijous al matí a la plaça 1 de Maig i altres poblacions de la comarca. També s'ha pogut votar als diferents centres escolars del Vallès Occidental i per internet fins al 21 d'octubre. Els promotors de la consulta pensen que ha arribat el moment de recollir de forma directa l'opinió dels ciutadans i intentar canviar la forma actual de governar, aturant les retallades i iniciant el procés de revertir tots els canvis que s'han fet en els últims anys. Volen aturar la LOMCE, la setena reforma educativa de la democràcia espanyola, que inicia el tràmit parlamentari aquest mateix dijous. La coneguda com a Llei Wert fixa el castellà com a llengua vehicular de l'ensenyament a tot l'Estat, entre altres coses. És un retrocés en 40 anys. De fet, la reforma del 1970 és més avançada que aquesta. Introdueix la revàlida, introdueix la separació de sexes entre nois i noies. És un atac directe al català com a llengua vehicular, per tant, es carrega directament la immersió lingüística com a llengua de cohesió social. És una llei reaccionària. La resta de forces polítiques estan en contra de la llei perquè consideren que ataca la igualtat d'oportunitats, suposa un retrocés en la qualitat educativa i transgredeix les competències autonòmiques. De fet, han segellat un pacte per derogar-la quan canviï la majoria parlamentària. No és l'únic cavall de batalla. Les entitats també esperen que es frenin altres reformes com el Reial Decret de Beques, el desenvolupament de la LEC a Catalunya i que es doni marxa enrere en les retallades educatives que governa Central i Generalitat estan realitzant. La consulta escalfa motors de cara a la vaga general d'educació prevista pel 24 d'octubre. Polèmica entorn a la reforma de justícia. El govern central del Partit Popular estudia tancar els jutjats territorials. Així, els serveis quedarien centralitzats a les capitals de província. L'objectiu, asseguren, és estalviar i unificar criteris. Si prosperés, la reforma implicaria el tancament de la majoria de jutjats territorials, entre ells el de Terrassa, i els processos es farien des de Barcelona. A més, tampoc s'explica que es faria amb els edificis que quedarien buits, un projecte que el Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya rebutja frontalment. Asseguren que acabaria amb la justícia de proximitat. A més, consideren que dificultaria encara més l'accés a la justícia de molts ciutadans. Deixem la política, les polèmiques iniciatives legislatives del Partit Popular i parlem ara de Terrassa. La UPC i el sector industrial continuaran col·laborant. L'objectiu és potenciar els estudis universitaris de tèxtil, una carrera que té cada cop més demanda. L'acord entre les dues parts s'ha signat aquest dimecres a la seu del Gremi de Fabricants de Sabadell. La UPC i cinc grans agrupacions empresarials del sector tèxtil han renovat un conveni de col·laboració que es va iniciar el 2010. L'acord estableix una aportació econòmica anual de 14.000 euros per impulsar els estudis tècnics tèxtils mitjançant accions promocionals i l'oferiment de beques directes als estudiants.
Això ha permès que aquesta titulació hagi passat dels 7 estudiants al 2010, quan estava a punt de desaparèixer, als 27 que té en l'actualitat. Es tracta d'una iniciativa pionera per proveir de professionals qualificats al sector tèxtil. El president de la Fundació Privada Gremi de Fabricants de Sabadell, Josep Bombardó, ha dit que el sector ha viscut els últims anys pràcticament oblidat pels bancs i per l'administració. També ha advertit que la sortida de la crisi només es farà amb una adequada reindustrialització del país. Nosaltres ens sembla molt bé la indústria del coneixement, però encara ens sembla millor aplicar coneixement a la indústria. Per això necessitem aquest coneixement que precisament les universitats, i en aquest cas la UPC, ens té de donar en els nous titulats. El rector de la UPC, Antoni Giró, ha anunciat la posada en marxa d'un consell empresarial, un portal per a totes les empreses col·laboradores de la universitat. Totes les empreses tindran un portal a la pàgina web de la UPC i un consell empresarial amb representants d'empreses que ens puguem trobar i fer arribar les vostres dades. Evidentment tenim cada un de vosaltres relacions directes amb les escoles per aquest diàleg fluid que també mantenim. Els signants han coincidit a destacar el positiu canvi d'imatge que la indústria tèxtil ha experimentat darrerament, avui considerada un sector d'investigació i innovació tecnològica. Continuen els actes del cicle Terrassa en òrbita, un projecte per apropar la innovació a la ciutadania. Avui s'ha celebrat la tercera activitat d'aquest programa impulsat per l'Orbital 40. La sessió s'ha fet a la sala fòrum del diari de Terrassa sota el títol Debatem la innovació. El regidor de l'àrea a l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha estat l'encarregat de presentar l'acte. A la sessió s'ha parlat de les diferents formes d'abordar i entendre la innovació. S'ha fet a través de tres ponències on s'ha tractat conceptes com ciutats, universitats o creativitat, totes amb la participació d'experts en aquesta matèria. És el cas del vicepresident del grup Focus, Xavier Mercè, el president de l'Associació de Parques Tecnològics d'Espanya, Felipe Romera, o el responsable d'Innovation Partners BBVA, Maria José Jordà. La innovació, des de cultura hem de parlar d'innovació, la interrelació entre els sectors financers i econòmics, l'equilibri entre aquestes tres peces és el que ens ha de donar, en alguna mesura, a la més enllà d'una cosa. L'empresa Ficosa ha arribat a un acord amb la banca creditora per refinançar un crèdit sindicat de 147 milions d'euros, segons ha informat l'agència EFE. El préstec els hi van concedir el 2003 i ara el podran tornar en un termini addicional de 5 anys. La reestructuració del deute es tractarà en una junta d'accionistes convocada per al proper 18 de novembre. La notícia, que es basa en una informació publicada en el diari econòmic Expansión, detalla que responsables de Ficosa signaran en els propers dies aquest acord de refinançament amb un grup d'entitats encapçalat per Santander, Catalunya Banc i l'Institut Català de Finances. El grup multinacional Ficosa, dedicat a la investigació, desenvolupament, producció i comercialització de sistemes i components per a vehicles. L'alcalde de Terrassa s'ha reunit aquest dimecres al Parlament amb Pere Navarro. Jordi Ballart i el president del grup socialista han parlat de diferents temes relacionats amb Terrassa, entre ells la problemàtica del peatge de les Fonts. Ballart ha insistit que el peatge ha de ser gratuït per als trajectes de curt recorregut amb entrada o sortida a Terrassa, una demanda que ha estat recollida per Navarro. De fet, a la tarda el grup socialista ha presentat una proposta de resolució al Parlament demanant la gratuïtat del peatge. A més, Jordi Ballart i Pere Navarro han establert un calendari per trobar-se de forma regular. Ho faran al llarg de tota la legislatura. El Partit Popular de Terrassa anima els ciutadans i a l'alcalde Jordi Ballart a participar en la concentració convocada aquest dissabte a la plaça Catalunya de Barcelona. La concentració es farà sota el lema Som Catalunya, Somos España i compta amb el recolzament del PP a Catalunya, Ciutadans i UPyD. El Partit Popular a Terrassa dona suport a la convocatòria de Som Catalunya, Somos España per a la concentració a la plaça de Catalunya i commemorar el 12 d'octubre, Festa de la Hispanitat. D'aquesta manera es desmarquen i condemnen qualsevol altra convocatòria que no porti el lema de Trenca el silenci, tenim un sol cor. Els populars critiquen l'ús partidista que els partits nacionalistes fan dels mitjans de comunicació i animen a superar la por que diuen s'ha instal·lat en els que no són independentistes. Una bona prova la tenim doncs, aquests dies, que indubtablement doncs,
estem intentant mobilitzar doncs, per assistir aquest dia 12 d'octubre a Plaça Catalunya i que hi ha persones que ens manifesten d'una manera directa i personal doncs, que no aniran a la Plaça Catalunya perquè tenen por. A més, els populars reten a l'alcalde de Terrassa a donar suport a la concentració i que s'allunyi de qualsevol sospita de suport al nacionalisme. Al senyor alcalde li demanem un gest de molta alçada política, ho sabem, i és que vingui amb nosaltres a la concentració del 12 d'octubre. Només en dues sigles, la C de Catalunya i la E d'Espanya. De moment, un autocar sortirà de l'estació d'autobusos el pròxim dissabte en direcció a Barcelona. Els populars posaran més vehicles a disposició dels que vulguin desplaçar-se per participar en la concentració. Amb l'arribada del fred arriba també la grip. Dilluns començarà a tot Catalunya la campanya de vacunació contra aquesta malaltia. A Terrassa, tant CAPs com centres hospitalaris ja estan preparats per subministrar la vacuna als col·lectius més sensibles i als que per la seva feina pateixen risc de contagi. Dilluns comença a tot Catalunya la campanya de vacunació de la grip. Tant els centres d'atenció primària com la mútua i l'hospital estan ja preparats per començar a subministrar la vacuna. En les properes setmanes, el Departament de Salut distribuirà a tot Catalunya 1.200.000 dosis per immunitzar els grups prioritaris. La campanya durarà 2 mesos. D'aquesta manera es vol evitar les complicacions de la grip en els col·lectius més sensibles, és a dir, les dones embarassades, els majors de 65 anys, els que pateixen obesitat mòrbida o malalties cròniques. Entre aquestes, les malalties pulmonars, cardiovasculars, diabetis o insuficiència renal, entre d'altres. També són considerats grups de risc les persones internades en residències geriàtriques o centres de malalts crònics o de malalts mentals. S'inclou el personal sanitari i els cuidadors en contacte permanent amb aquests col·lectius de risc. Finalment, cal que es vacuni el personal dels serveis públics essencials a la població, com policies, bombers, protecció civil, penitenciari i emergències sanitàries. Un 7% de les baixes laborals de l'any passat van ser a causa de la grip amb una mitjana de 7 dies. Això va suposar 200.000 dies de treball perdut. L'ús de mòbils, ordinadors i tablets està augmentant el nombre de persones que acaben patint miopia, el principal problema de la salut visual al món. És una de les advertències que fan els experts coincidint avui amb el Dia Mundial de la Salut Visual. Terrassa se suma a aquesta celebració fent revisions de la vista gratuïtes. La miopia és una epidèmia cada vegada més estesa i és el principal problema de salut visual de la població mundial. La utilització massiva de dispositius com els ordinadors, els mòbils i les tauletes han fet que cada vegada mirem més de prop, un fet al qual la nostra vista, desenvolupada durant milers d'anys per mirar de lluny, no està preparada. Aquesta és l'advertència que es dona des de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa en el Dia Mundial de la Salut Visual, que com cada any surt al carrer per oferir revisions gratuïtes a la població. La miopia s'està convertint pràcticament en una epidèmia mundial. És a dir, actualment a la universitat més del 50% dels joves són miops. Hi ha països asiàtics on la prevalença de la miopia està assolint el 70% i el 80%. I s'ha vist que ha augmentat moltíssim durant els últims anys i les previsions ara per ara són que continuarà augmentant. Hem incorporat d'una manera dràstica i brutal l'ús de la visió propera. I els nens, des de que comencen l'escola, les tablets, els ordinadors portàtils, els telèfons mòbils, passem moltíssimes hores mirant de prop en condicions d'il·luminació dubtoses i això comporta unes exigències visuals que no tenen res a veure amb les que tenien els nostres avantpassats. S'està treballant amb diversos projectes que tenen a veure doncs, amb dissenyar escoles de manera que tinguin molta més llum natural, dissenyar sistemes d'aprenentatge que els nens puguin treballar en espais molt més oberts, inclús actuar sobre la imatge que es forma a la retina perquè es creu que la imatge de la retina perifèrica té a veure en el procés d'evolució de la miopia quan estem treballant en visió propera, etc. A banda de la carpa instal·lada a la plaça Vella durant tot el dia, aquest any s'ha incorporat l'activitat Mira'm per ensenyar als més petits els diversos graus de discapacitat visual. Oftalmòlegs i optometristes recomanen revisions anuals de la vista en els nens i la gent gran i cada 2 anys en el cas dels adults. Totes aquestes activitats de l'UPC i de la Facultat d'Òptica ja van començar ahir, amb la intenció de conscienciar la població de la importància de tenir cura de la seva salut visual. Cada any, el segon dijous d'octubre, celebra el Dia Mundial de la Visió.
Des de fa uns anys, la Universitat Politècnica de Catalunya s'afegeix a les celebracions amb un seguit d'activitats a la Facultat d'Òptica i Optometria i també al carrer. La vigília i per escalfar motors, la mateixa facultat ha organitzat una xerrada amb els testimonis de dues persones que han perdut de grans gairebé tota la visió. Felip Iagüe va perdre el 97% de la vista als 19 anys i en només un mes i mig. I Olga Martínez fa només 4 anys arran de diversos despreniments de retina. Difícil és viure ara també, després de 27 anys, perquè hi ha un cert estrès inevitable quan et mous en un context, en un entorn que no està adequat per tu, quan els espais al carrer no són els idonis per veure un 3%. És difícil per tot, no? És difícil per aprendre, no? A fer servir les eines no que hi ha, però és que a més és molt difícil per una mica per trobar, no? Allò que realment t'agrada fer, no? I veure si realment ets capaç de fer-ho, no? Precisament Olga Martínez ha continuat amb la seva activitat artística que ja desenvolupava abans de perdre visió. Ara acaba d'enllestir el projecte Discapacitat 1.0, on 36 persones expressen els seus desitjos en flors de paper, roba o fang. Segons l'Organització Mundial de la Salut, al món hi ha 285 milions de persones amb discapacitat visual, dels quals 39 milions són cegues completament. El 75% de la ceguesa es pot prevenir o curar. Per això és important fer controls periòdics. Que a vegades són els mestres, o sigui, penso que en general s'ha de conscienciar més, que a vegades són els mestres a les escoles els que en els infants detecten abans els problemes que les pròpies famílies. Penso que falta encara una conscienciació, que potser campanyes com aquestes doncs, ajuden no? En general. Pel dijous, Dia Mundial de la Visió, estan previstes activitats de conscienciació dirigides a les escoles i una conferència de Jaume Escofet. El 10 d'octubre es commemora el Dia Mundial de la Salut Mental. En aquest context, s'han celebrat avui a les pistes de Can Jofresa les quartes jornades d'atletisme d'usuaris i usuàries de serveis de salut mental. L'activitat està organitzada pel Centre de Dia de Salut Mental de Terrassa. Durant el matí, els participants han pogut practicar diverses disciplines com la cursa de velocitat, el llançament de pes, els relleus i el salt de longitud. L'objectiu de la jornada ha estat potenciar l'activitat física per millorar la qualitat de vida d'aquest col·lectiu. Coincidint amb la commemoració, s'ha donat a conèixer que la probabilitat de patir un trastorn mental és del 14,4% en les dones i del 6,9% en la població a partir dels 15 anys, segons l'enquesta de Salut de Catalunya. Anima las chicas, vamos Tere! Continua el cicle Octubre Més de la Gent Gran. Aquest dimecres els actes s'han fet a Torrebonica. Promoció de la Gent Gran ha fet una caminada des de l'estació de Renfe a Terrassa Est. Des d'allà han sortit cap a Torrebonica. Al llarg del matí s'han fet diferents tallers, des de valorar les fotografies guanyadores d'un concurs fins a un tastet de memòria històrica de Torrebonica. La jornada ha finalitzat amb el dinar pel compromís social, que ha consistit en una fideuà. Les activitats han comptat amb la participació de la regidora de promoció de la gent gran, Josefina Soler. Jo no voldria, amb el grup, perquè o sigui, quan veiem... Bé, jo el valoro molt positiu aquest acte d'avui perquè realment he vist que s'incorpora gent nova, gent que ja són gent gran, però que són gent doncs, amb un perfil potser diferent que és el que teníem anys anteriors. L'enriquiment cultural que estem intentant donar a totes les activitats del mes de la gent gran, doncs perquè arribi tot el col·lectiu de gent, perquè realment l'etapa de la gent gran, l'etapa és molt llarga, ara hi ha gent que jubila amb 60, 65 i tenen 70 i 75 anys i tenen molta qualitat de vida. Aquest dissabte, l'equip femení del natació disputarà contra el Club Natació Sabadell la final de la Supercopa d'Espanya a Barcelona. Les sabadellenques parteixen com a favorites. Tot i així, les agarenques ja se senten satisfetes per arribar a la final. El Club Natació Terrassa s'ha guanyat el dret a disputar per primera vegada en la seva història la Supercopa d'Espanya femenina de waterpolo. El subcampionat aconseguit la temporada passada a la Copa de la Reina ha permès al conjunt de Xavi Pérez afrontar aquest dissabte la nova competició. Serà a 11:45 del migdia a les instal·lacions de l'Atlètic Barceloneta davant el Club Natació Sabadell. Jugadores i cos tècnic del natació són conscients de la diferència de potencial que hi ha entre totes dues plantilles. Per aquesta raó es prenen la Supercopa com un premi a la gran temporada realitzada l'any passat i com a preparació per quan comenci la Lliga la setmana vinent. Aprofitant la Supercopa per gaudir-la
el millor possible, perquè és una oportunitat que poques vegades, hi ha poques jugadores que ara poden jugar, i creiem que som afortunades per poder arribar a aquest partit, encara que no puguem una mica plantar-li cara tant com voldríem, però amb il·lusió i ganes de jugar-la i viure aquest partit tal com ens mereixem nosaltres. Ens l'agafem sobretot com a un premi per nosaltres de la brillant temporada que vam fer la temporada passada. El cas és que davant tenim el Sabadell, que és un rival que està fora del nostre abast, on compten amb jugadores que han quedat campiones del món al Mundial de Barcelona, que han quedat subcampiones del món al Mundial Júnior que es va fer a Grècia, i fins i tot alguna d'elles ha quedat també subcampiona d'Europa amb la selecció espanyola a l'europeu que es va fer a Turquia. A més de comptar amb la columna vertebral de la selecció espanyola absoluta i júnior, el Club Natació Sabadell ha augmentat encara més el potencial de la seva plantilla amb la continuïtat de la internacional Annie Aspar i la contractació de la nord-americana Merissa Seideman, ora en els passats Jocs Olímpics de Londres. Doncs bé, el Club Natació Terrassa va aprofitar les hores prèvies del debut de l'equip femení en la primera competició estatal per presentar les dues cares noves d'aquesta temporada. Experiència i joventut són el que portaran Anna Copado i Alba Casasalles. Copado, de 33 anys i procedent del Sant Andreu, donarà un salt qualitatiu a la porteria de la natació. Tant amb el conjunt sandreuenc com amb el Mediterrani, la garenca es va proclamar subcampiona de Lliga i de la Copa de la Reina. El seu major èxit, però, va ser la medalla de plata aconseguida als Jocs Olímpics de Londres, amb la selecció espanyola absoluta. La il·lusió pel debut a la màxima categoria és el major repte per a la jove Alba Casasalles, de 18 anys, que ha desenvolupat tota la carrera esportiva al Club Natació Manresa. La jugadora vegenca pot jugar tant d'extrem com de lateral dret. Aquestes eren les seves impressions abans del debut a la Supercopa. Bueno, jo crec que és un equip molt jove i potser amb la meva arribada podem guanyar una miqueta d'experiència. I crec que encara que vingui del Sant Andreu, que poder una miqueta més superior abans, jo crec que podem estar al mateix nivell que elles. Molt contenta de debutar a Divisió d'Honor aquí en aquest equip, d'afrontar aquestes noves competicions que no he jugat mai, amb moltes ganes i molt contenta amb les jugadores, l'entrenador. Aquest dimecres a la tarda, l'Arxiu Històric Comarcal ha acollit la taula rodona Terrassa a l'època de la Guerra de Successió. L'acte s'emmarcava dins la commemoració dels 300 anys del saqueig de Terrassa, que organitza l'Arxiu Històric i el Museu de Terrassa. L'historiador Josep Puy ha moderat la taula, que ha comptat amb la presència dels historiadors Adrià Casas i Marc Ferrer i del director del Museu de Terrassa, Domènec Ferran. La regidora Teresa Casals també hi ha assistit a l'acte. Dels saquets de menjaments de les tropes i de subministraments de materials en el decurs dels 9 anys que duraria aquest conflicte. Els saquets... Doncs així arribem al final. Gràcies per seguir-nos un dia més. Podeu continuar informats a través del terrassadigital.cat, la ràdio municipal o al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.